Sí, rècord mundial, sí. Rècord mundial per aquí, per atreure l'atenció sobre la realitat de la llengua catalana i honorar-la. Per això jo demano el suport d'una gran part de la població, no? A fi de fer homologar el meu acte en el Guinness dels Records. Únicament per això, ja... No és per mi, no hi ha pas... No és pas una cosa molt personal per mi, és per... Hi ha un dicte que diu, no? Entre tots ho farem tot, no? Doncs, a la meva manera, jo faig aquest acte i puc l'oferir a la meva vida, no? I a tots els que em donen suport.